come faccio a ridere senza te. Jo sempre de petit em posava unes escarxofes i deia, escarxofes verdes, maques i tendres, adéu, nois. Això m'encantava i des que tenia 6 o 7 anys que ho feia, tota la vida ho he fet. New York, mamma mia, New York, com estic a New York. Tanta gent a New York, ma nessuno di New York, solamente New York. Home, és tocar a casa, no? Hem vingut d'aquí Cadaqués i m'he agafat el cotxe i aquí com a casa, més el meu avi d'aquí. I bé, molt bé, la veritat és que tocar en una plaça es dispersa molt l'energia, és difícil, la gent, clar, no és com en un teatre que la gent paga per venir-te a veure, aquí és allò, vinga, una mica de festa major, no? I les cançons tampoc no són, són més íntimes, són més... Però, de collons, la veritat, que la gent sembla que s'ho ha passat molt bé. De la porta que s'hi abre, de la porta di Francesco. Ciao, amore, son tornato, porca troia, non ci credo. Nasconditi nell'armadio, che scenata di teatro. Chiudo le porte e inizio a pregare arrapato. Home, no ho sé, jo la veritat és que m'ha costat perquè, clar, escriure una cançó que es digui Cadaqués, amb tota la vida anant allà i coneixent a tota la gent que conec i... impressiona, no? Dius, bueno, ho he de fer bé, ha de ser maca, perquè si és un trunyo de cançó... I bueno, em sembla que a la gent li agrada, o sigui que estem aprovats, em sembla. Poden dir que he mort, que el meu somni ja s'ha fos, que hi ha dut somnits al foc. Ho poden treure tu, veig que d'aquí és...